I res, és tradició també. Nosaltres som una ciutat que sempre aposta per la formació, aposta per l'educació i ens sembla que dedicar aquest dia a fer aquesta inauguració de curs és com també una manera cada any de recordar i de poder agrair la feina que feu dia a dia a les aules, que feu cada dia per la formació dels nostres joves a la ciutat i que és tan clau per si volem una ciutat cada vegada millor. Fent una mirada enrere, podem dir que des de l'Ajuntament hem doblat l'oferta postobligatòria en aquells alumnes que no han superat l'ESO, donant una sortida a programes de formació i inserció, transformant les famílies formatives i adaptant-les a la realitat i a la necessitat del món laboral. També hem ampliat projectes que fomenten l'equitat i les oportunitats en els nostres estudiants. També l'espai robòtic, on ens ha permès formar una 80ena de professionals i passar-hi més d'un miler d'alumnes. Fa 4 anys vàrem portar a terme una iniciativa de reconeixement a l'esforç i al treball dels i les mestres jubilades i jubilats de la ciutat de Vic. Sense ells tot això és evident que no seria possible.